La B40 s'acosta a la data anunciada del 30 de gener per la seva inauguració, una obra que porta anys de retard i amb diferents problemes polítics, però que sembla que finalment aquesta vegada serà la definitiva. Això almenys és la informació que també disposa l'Ajuntament d'Abrera, que es mostren confiats que el dia assenyalat no es moguin al calendari. Em diuen que hi han treballat de valent aquestes èpoques nadalenques, que les infraestructures quedarà acabada doncs, la setmana del 23-25 de gener i que es podria posar en marxa doncs, de cara al 30 de gener. El que sí que està clar que per fi, després de l'impuls que va donar i en aquest cas la ministra Raquel Sánchez, doncs, el que tenim segur que en les properes setmanes estarà ja oberta aquesta infraestructura. Una obra llargament reclamada per l'Ajuntament i les administracions comarcals. Des del Consistori d'Abrera puntualitzen el terme econòmic positiu que tindrà aquesta obra, ajuntant dos pols econòmics importants de Catalunya com són el Baix Llobregat i el Vallès Occidental. La tercera corona, la B30, quedarà descongestionada per tal que l'accés al Vallès Occidental Nord esdevingui per la B40 i alhora també de la B40 cap al Baix Llobregat Nord, cap a Lleida, fins i tot cap a Manresa i al nord de la comarca, tots els polígons que tenen a veure amb el sector de l'automoció tinguin una connexió específica i no hagi d'aglutinar-la amb la de la B30. I això, evidentment, provocarà una descongestió, provocarà una mobilitat nova en aquest sentit, on insistim des d'Abrera que ha de ser també acompanyat d'unes polítiques d'implementació de transport públic i sostenible. Tot i la finalització d'aquesta obra, el consistori anuncia que encara queda feina per fer. Navarro ha demanat a la Generalitat que segueixi treballant amb un pla referent al transport públic a la zona, per tal de seguir potenciant la mobilitat sostenible. Ja estem a les acaballes de la propera inauguració d'aquesta infraestructura, que és una part del que s'ha d'abordar en aquest territori perquè n'hi ha uns nusos que s'han de resoldre, com és el nus de la C55, de la B40 amb la 2. Amb això també l'Ajuntament d'Abrera exigeix, requereix a la Generalitat que impulsi, que concreti els acords que estem treballant conjuntament amb ells i que tinguin com a resultat doncs, la modificació del Pla Director d'Infraestructures i que aquest esdevingui doncs, una oportunitat de millora de sostenibilitat en el nostre territori. El que sí que ha aconseguit l'Ajuntament és que el túnel tingui un nom referent al municipi. Es dirà túnel de Voltrera i des del consistori es mostren satisfets per donar una major visibilitat a la història d'Abrera, posant en relleu un antic topònim medieval de la zona per on s'ha construït aquesta autovia. Molt bona feina que fan i que es coneixen el territori i que van treballant als ajuntaments. Agraïus a la vostra feina. L'aeroport Josep Tarradellas ha conclòs l'any 2023 amb gairebé 50 milions de passatgers, un 19,9% més que el 2022. Durant el mes de desembre, l'aeroport ha recuperat els nivells prepandèmia, registrant una xifra rècord amb quasi 4 milions de passatgers. Pel que fa als vols internacionals i nacionals, també s'han vist incrementats respecte al 2022 en un 23% i 12,4% respectivament. Al llarg d'aquest 2023, la gent ha agafat més avions en comparació a l'any anterior, gràcies a un mes de desembre amb un notable augment en les operacions gestionades. Els passatgers també han necessitat més equipatge amb un creixement de la càrrega d'un 13% respecte al 2022. El president i conseller delegat d'Aena, Maurici Lucena, destaca la importància d'aquestes xifres pel desenvolupament econòmic i social d'Espanya, reconeixent el paper fonamental de les aerolínies que han superat les dificultats causades per la pandèmia. El Consell Comarcal del Baix Llobregat posa en marxa el programa de suport a l'ocupació juvenil amb l'objectiu de promoure la continuïtat formativa de les persones joves d'entre 16 a 29 anys. El programa, cofinançat pel Servei Públic d'Ocupació, neix amb l'intenció d'impulsar una millora substancial en els processos d'orientació mitjançant el suport i mentoria de l'alumnat en risc d'abandonament escolar prematur o que ja hagi abandonat. Així ho explicaven des del Consell Comarcal del Baix Llobregat. També hem de poder redirigir a què volen estudiar, com volen fer-ho, i per això nosaltres fem aquest programa amb actuacions més generals, però també actuacions més específiques i amb projectes o suport més individualitzat per la seva, pel seu creixement, tant personal com educatiu.
L'equip del programa de suport a l'ocupació juvenil, que està repartit pels diferents punts de la comarca, ja es va posar en marxa a finals de desembre de 2023. Es poden apropar als seus municipis als centres de formació on les tècniques, tenim tres tècniques distribuïdes per la comarca, al sud, al centre i al nord de la comarca, i elles estaran visitant els centres educatius i d'alguna manera podran arribar a aquesta formació. Aquest pla pretén reduir encara més les xifres d'abandonament escolar juvenil a Catalunya, que van disminuir un 3,2% durant el 2023 respecte a l'any anterior, situant-se en un 13,7%. El govern ha fet alguns canvis per quan la zona Ter-Llobregat entri en fase d'emergència, segurament a final de mes. Es podran regar els arbres de ciutats i regar camps esportius sempre que es faci amb aigua freàtica o regenerada, però es manté la prohibició de reomplir piscines privades d'hotels, càmpings o balnearis. Qui ha de controlar-ho són els ajuntaments, ho ha explicat el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort. Qui ha de fer el control d'això? El titular del servei. El titular del servei que li subministra aigua a tots aquests establiments, que són els ajuntaments corresponents. Per tant, nosaltres, amb la dotació dels 200 litres habitant dia ara, que tindrà l'Ajuntament, és l'Ajuntament el responsable de controlar a dintre de la seva població quins són els usos que es fan i com es fan. El govern ha augmentat de 90 a 200 milions d'euros els ajuts al món local per pal·liar la sequera. La major part dels ajuts, 120 milions, es destinaran a reparar fuites de les xarxes municipals. Segons els visats de construcció del Col·legi d'Arquitectes, el 2023 s'ha saldat amb la creació de prop de 16.000 habitatges nous, una xifra que creix un 4% però que no assoleix la fita dels 25.000 pisos anuals nous que es necessiten segons les previsions del govern, un context marcat per la guerra d'Ucraïna, la crisi de subministraments i la inflació. Davant d'aquesta realitat, el Col·legi d'Arquitectes ha reclamat a les administracions agilitzar els terminis d'obtenció de llicències i més polítiques públiques per a la construcció d'habitatge. Guillem Costa és el degà del Col·legi. La realitat, com dic, ens fa veure que estem molt per sota d'aquest nombre. És fonamental posar un calendari i un pressupost. És fonamental acció política. S'estan fent bons passos en aquesta direcció, però es necessita actuar amb més contundència. Necessitem treballar per un habitatge digne per tothom. El 2023 també ha crescut un 4% la superfície edificada a Catalunya, assolint els nivells prepandèmia gràcies a macroprojectes com el de l'Espai Barça. També creix la rehabilitació, encara que continua a nivells baixos i sense impacte dels fons Next Generation. Per contra, l'obra nova ha caigut per primer cop des del 2006, exceptuant l'any de l'esclat de la Covid. El concurs Picalletres ha arribat avui a l'Hospitalet. El Teatre Joventut ha estat l'espai on s'ha celebrat una de les seves fases eliminatòries. El Picalletres és un concurs lingüístic produït per la xarxa que es pot seguir per les televisions i ràdios locals i que té com a principal objectiu potenciar de manera divertida l'ús de la llengua catalana entre el jovent. El català, vulguis o no, és una cosa que potser els costa una mica, les classes de llengua, i tant el jovent com el professorat és una experiència que agraeixen molt perquè els ajuda molt, doncs, això, a fer-ho dinàmic, divertit, i venir a la televisió, les càmeres, els llums, s'ho passa molt bé, vull dir, és una experiència molt enriquidora per ells. L'Institut Jaume Botey ha estat un dels centres que ha participat en aquesta fase d'eliminació al ser un dels instituts millor posicionats en el Picarrànquing de la zona. L'Emma i l'Aitana s'han preparat de valent per superar les proves. Des de casa, amb l'aplicació, hem estat practicant tots els nivells, tots els jocs, per estar preparades pel concurs. I estem una mica nervioses per com serà tot. Tenim uns contrincants bastant bons. Per l'Emma, el Picalletres és una molt bona manera de potenciar i millorar el català a través dels diferents jocs lingüístics. És que és molt interessant perquè és una manera de potenciar el català i que arribin els joves, perquè des que existeixen els mòbils que estem bastant enganxats, llavors és una manera divertida d'estar practicant català mentre jugues. Llavors està molt bé. Enguany, a més, els alumnes que hi participen en el Picalletres s'han pogut preparar i practicar a través de l'APP del concurs.
En el cas dels participants de la versió televisiva, a més, l'APP els ha servit per jugar i participar en la primera fase de la classificació. El Picalletres es podrà veure a la xarxa de televisions locals a partir del mes d'abril. El Pessebre Vivent de Corbera de Llobregat ha assolit una xifra rècord de visitants aquesta temporada 2023-2024, que ha arribat a 31.942 persones. Després de l'anterior rècord de la temporada de 2019-2020, amb aproximadament 31.000 visitants, aquest any s'ha superat i s'ha consolidat la tendència creixent dels darrers anys. Des de l'entitat organitzadora declaren que assolir aquesta xifra és molt positiu, tenint en compte que els anys 2020 i 2021 no es van poder fer representacions com a conseqüència de la pandèmia. Doncs que la gent cada any ve, repeteix, a l'any següent porta més gent. Per què? Perquè crec que a dia d'avui hi ha poca oferta de Nadal que sigui realment tan autèntica com ho és el nostre pessebre. És molt autèntic, molt espectacular, molt impressionant, i això fa, juntament amb els voluntaris, que realment sigui un espectacle que fa, doncs això, 60 anys. Aquest any fem 60 anys de representacions. Pessebre Vivent de Corbera s'organitza en un entorn privilegiat de més de 14.000 metres quadrats, en un circuit de més de 700 metres en els que els visitants van recorrent a peu, el que vindria a ser com passejar dins d'un pessebre a mida real. En el pessebre s'interpreten escenes com l'anunci de l'Àngel als pastors, el naixement de la cova, la vida familiar a Natzaret, així com oficis artesanals catalans o la típica tradició de fer cagar el tió. És veritat que les ciutats, tal com comentes, cada vegada llums, arbres, arbres enormes, llums enormes, pessebres també enormes, però crec que al final a la gent les tradicions li acaben agradant. Aquí ens hem preocupat molt sempre de proposar-li a la gent una representació de molta qualitat, amb un so molt maco, amb un entorn espectacular. El Pessebre Vivent de Corbera ha tancat aquesta 60a edició amb un total acumulat de més d'un milió de visitants, en més de 2.500 representacions des del seu inici l'any 1962. El Club Bàsquet Prat suma la segona victòria del 2024 sumit en la irregularitat del roster. Inici de partit mogudet, l'Hospitalet amenaçava de marxar ràpidament al marcador, però Raimon Carrasco i Tyler Cartiano van liderar dos parcials demolidors dels Pota Blava. El nou alè americà va fer 11 punts en el seu segon partit amb el Prat. El segon quart té un nom propi, Edu Arqués. Després d'un inici de temporada complicat, l'alè pivot ja ha arribat al Joan Busquets per dominar a la segona volta de la Lliga. 15 punts per ell sense cap errada en el tir i un parcial de 23-16. El marcador era 48-32 al descans, que deixava el partit gairebé sentenciat. A la represa, Wilson III va ser un malson pel Prat a la pintura, però encara mantenien una distància còmoda al marcador pel bon atac comandat per CC. 89-75 i desena victòria de la temporada. Els de Canyelles amplien amb 3 la diferència respecte al sisè, perseguien la lluita del factor camp. La veritat és que jo no m'esperava tanta diferència, m'esperava un partit més igualat, però bueno, sí que és veritat que en el moment que trenques i que segueixes jugant bé, doncs ells han intentat en un moment apropar-se al tercer quart, però després hem tornat a fer un bon espai, llavors, bueno, tampoc és fàcil quan nosaltres juguem bé dominar-nos, no? Ara bé, Canyella segueix amb més problemes amb la configuració de la plantilla. Sidi Gite marxa al Domsey l'eslové i Tomasi torna a Austràlia per problemes personals. El club tindrà temps per fitxar jugadors, ja que el proper cap de setmana es disputa la Copa Le Plata, on el Prat no participa. Una categoria per sota, la Lliga EVA, el Martorell va estar a punt de fer saltar la banca derrotant el Mollet. El conjunt de Toni Mesa va castigar les baixes del Mollet i va superar el roster més temut de la categoria a la primera meitat. Coromines i Iglesias van sorprendre el conjunt de Marçà. Els joves interiors van anotar 18 i 13 punts respectivament. Al darrer quart va anar el carro pel Pedregal. El joc interior del Mollet va imposar el seu físic i qualitat i Figuerola, després d'un partit fluix, va clavar dos triples decisius per signar l'onzena derrota de la temporada del Martorell. Perdem, però bueno, competim tots els partits, però clar, el que tu dius, ens posa en una situació crítica i bueno, al final estem crítics, hem d'anar partit a partit, setmana vinent tenim una final contra quart, que hem de guanyar per intentar mantenir-nos allà a prop i bueno, hem de lluitar fins al final i ja està. Els de Toni Mesa, amb 3 victòries, estan a 2 de sortir de les posicions de fanalet vermell i visiten la pista del Salt la propera jornada, que serà un partit clau per salvar la categoria. Thank you.
Mm-hmm.